Doncs el portàtil i el mòbil, però la majoria també tenen tablet. A dia a dia, doncs, mínim 4. Una tablet, un ordinador portàtil, un ordinador fix a casa i el meu mòbil. Doncs el mòbil, l'iPad, l'ordinador, la televisió. Majoritàriament el portàtil. El mòbil també de tant en tant va bé, més que res per mirar correus ràpids i per no, més el portàtil. Utilitzo el meu telèfon mòbil, el meu smartphone, el meu ordinador personal, forma de portàtil. Doncs acostumo a utilitzar l'ordinador principalment, però també per buscar informació de manera més ràpida el mòbil o l'iPad. 5, que utilitzo força, que són dos ordinadors, un de sobretaula i un portàtil. Una tablet, el mòbil i la tele, que la veig poc, però la tinc. Snapchat, seria l'Instagram i el Facebook. Serien 3. Tinc perfil a LinkedIn, tinc perfil a Twitter, però no els uso diàriament, per tant, si la pregunta és quantes xarxes utilitzo el dia, serien 3. Dispositius, doncs jo penso que entre el mòbil, la tablet, el portàtil, l'ordinador de casa, 4 o 5, jo crec. Per estudiar, generalment utilitzo el Facebook si haig de buscar informació d'algun tipus. L'Instagram no l'utilitzo, l'Snapchat tampoc l'utilitzo. Una tablet, un ordinador portàtil, un ordinador fix a casa i el meu mòbil. Facebook, Twitter, LinkedIn, Tumblr, i crec que ja està, sí. Per estudiar sobretot l'ordinador i inclús el mòbil, per mirar qualsevol cosa en últim moment, doncs sempre va bé. Sobretot el mòbil i el portàtil, que és el que porto per a la universitat. Utilitzo el portàtil per estudiar, sobretot, el de sobretaula a vegades com a suport, i per anar amb el tren o al metro, com tinc força trajecte, utilitzo també el mòbil o fins i tot la tablet. No utilitzo cap en concret per estudiar, però sí utilitzo per ficar-me al dia de les coses que van sortint de videojocs i tal, que és el meu grau. Bueno, sobretot el mòbil és, normalment en l'ordinador porto un document Word amb el postscrit i els documents que necessito de la classe, però si haig de consultar qualsevol cosa ràpida, acabo utilitzant més el mòbil. No m'havia plantejat mai el fet de que els professors facin servir les xarxes socials com a eines per l'estudi. La introducció de les xarxes socials en l'aprenentatge dels alumnes universitaris, ja no només universitaris, sinó també podrien ser escolars de primària, de l'ESO o inclús de batxillerat, seria un aspecte molt interessant. Dependria també de l'enfocament que se li donés.